perquè érem 3 companys i llavors els geganters, només anaven 2 geganters per cada gegant. I esclar, nosaltres vam començar allà a veure si els volíem ajudar per ajudar-los. I ens van dir que sí, diu sí, ja podeu venir. I eren tots gent grans també. I llavors els ajudàvem a fer les passacalles. Ara a la plaça ballava, jo era l'únic que ballava, els altres no, però ajudàvem els geganters. I llavors també tenien els geganters l'àliga, que també la tenien ells. I llavors em van dir nosaltres, perquè llavors jo ja la ballava també amb ells, i em van dir que si la volia agafar, si ens la volia quedar. I llavors ens vam quedar a l'àliga els 3 companys que anàvem. I llavors va ser quan vam començar amb l'àliga. I vam anar 2 anys amb els gegants. I llavors fèiem una cosa que ara no es fa. Nosaltres, quan fèiem les passacalles, al vespre passàvem per les cases i dèiem, hi ha res pels geganters? Llavors la gent ens donava alguna cosa i llavors anàvem a fer un ressupó entre el que recollíem. Això ho fèiem llavors aquell temps. I llavors, clar, de 2 anys ja ho vam deixar. Llavors ja vam agafar l'àliga i sempre només l'àliga. I mai van ballar els meus companys l'àliga. Sempre als 25 anys vaig ballar jo. No volia ballar ningú l'àliga. Els geganters només eren 8 i nosaltres que ajudàvem, que érem els que començàvem amb ells. Però nosaltres amb els geganters, diguéssim, no cobràvem, érem com aprenents. I llavors van ser quan ens van agafar l'àliga i ja ens la vam quedar nosaltres 3. Però llavors ja el Manolo ja no va venir, el Casa de Sus tampoc, i tenies d'anar buscant gent perquè no trobava gent. L'àliga vaig començar amb l'Antonio Casa de Sus i el Manol Arpa. Vam ser els 3 companys que anàvem. A vegades només érem 2, perquè no trobava gent que volgués ballar. Això és veritat, I vam anar a Manresa a ballar l'àliga i només vam baixar 2 perquè no trobaves ningú que ho volgués fer. I inclús havia ballat l'àliga molt temps només amb 2 perquè no es trobava gent per ballar. Hi havia gent que no volia ballar l'àliga. I llavors vaig tornar a ballar una altra vegada, l'última, que va ser quan va venir el Tarradellas, que em van dir si volia fer els salts d'honor. Quan va venir el president Tarradellas aquí a Berga. Llavors va ser quan vaig fer el despido general. Hi havia el de Molí de la Bassa, el Mas, el Tites, una gent gran, ja tots eren grans. I amb els altres sí, però els altres més van ser 2 anys que van ser amb mi. Però érem companys de tota la vida. Ja havíem anat companys, però ells ho van deixar de fer. I llavors en vaig tenir molts, però hi havia vegades que en tenia 3 per ballar, a vegades només eren 2. El que havia vingut més era aquell que li deien el Candela. Aquell sí, aquell havia vingut moltes vegades, però eren tots 2, A vegades ballàvem a la plaça 2, perquè no trobàvem gent. I ara hi ha gent per tot. Sí, ens donaven 300 pessetes a l'acabar la Patum. Ara es havia fet al cap d'una setmana o això. Amb l'àliga, ens donaven 100 pessetes per cada un. Les espardenyes, però llavors les espardenyes es portaven com, no es porten com ara. Les espardenyes es portaven blanques amb l'àliga, que això m'ho havia dit mossèn Mariano, que era el que ens ensenyava l'àliga. I deia, s'ha de portar espardenyes blanques. Ara és que ho han canviat perquè tot va canviant, però bueno, és una cosa normal, tot s'ha d'anar modernitzant. Amb l'Ajuntament vaig tenir una mica d'acogida amb el Santiago, perquè va durar. Hi va haver un any que l'Ajuntament, diguéssim, no es cuidava de si passava cap accident. I llavors jo els vaig dir amb el Santiago que posessin un seguro per si us feia mal. I va dir que no. Que no es faria, que aquí, que allà. Dic, doncs, bueno, deixo l'àliga. I faltava un dia per fer la Patum i encara no havia agafat ningú l'àliga. Això li puc dir per cert. I llavors, l'últim dia, el que faltava un dia, llavors em van dir que sí, que si hi havia un accident que farien càrrec. I ara em sembla que encara existeix. De ballar es ballava més bé i anaves més desahogat, podies córrer més, podies donar més voltes, perquè ara, esclar, la gent s'han ficat tots allà al mig, que inclús hi ha moments que jo la miro per la televisió i m'enfado, perquè la podríem ballar bé, i no la deixen ballar perquè tothom vol ser allà davant per la televisió. I llavors, com que no hi havia televisió, doncs la gent feia rotllo.
perquè ara hi ha moments que es pot fer que la poden ballar bé i una bona rodona, i tothom vol ser allà al mig, això està molt lleig. Jo trobo molt lleig això. Ara quan està tan plena llavors dius, bueno, s'ha d'aguantar el que hi ha, però hi ha moments que l'àliga es pot ballar molt bé, no l'àliga, no, tota la Patum, i no la fan gaire bé. Això la solució, jo veig una solució molt fàcil, però poder diran que no. Si diuen que, segons el que diguin, si diuen aquí a la plaça hi ha d'haver una quantitat de 3.000 persones, posem un cas, calcular-ho així. Llavors tancar els carrers, que no pugui entrar ningú més. Quan en surtin 10, que n'entrin 10. I és l'única solució, si no algun dia passarà una desgràcia, perquè entra massa tupit de gent i algun dia hi haurà un disbarat. Llavors també havíem anat a Manresa, a la Pobilla de Manresa, amb els gegants, això sí també me'n recordo, vam anar els gegants de Berga a Manresa que van fer la Pobilla, però ja ens van fer la Pobilla, ja. Ens van fer pujar tot el passeig de la carretera de Vic. I llavors ens van fer anar cap baix amb un quartel, però només anàvem dos per gegant, I llavors vam haver de ballar a la plaça d'allà, a l'Ajuntament, que van fer la Pobilla que tenen a Manresa. Allà hi vam anar com a, no sé si eren padrins o no sé què constaven els nostres. A Barcelona hi van fer la Patum. Però els que hi van anar diuen que no va tenir gaire èxit, perquè és que la Patum, si la treus de Berga, no té gaire èxit. No sé, es veu, segons vamos. Van fer un tancat allà en una plaça i és clar, no treu com aquí, diguéssim. La Patum és de Berga i prou. La gràcia la té la plaça de Berga, la Patum. I recordo que disfrutava molt, perquè la gent deixaven pas, deixaven ballar, no sé, era una cosa que no sé com explicar-ho. Que ho portes tant a dintre que no sé com dir. El que ha canviat molt és perquè les passacalles les fan durar molt, no sé, també hi influeix molt el personal de gent, que hi va molta gent, perquè és clar, quan les masses són en un puesto, els gegants són en un altre. Abans era més seguit, tota una cosa darrere l'altra, perquè per allà quarts de 2 de la nit ja s'havia acabat la Patum, i ara s'acaba allà a les 4 del matí i ja a les 5. Les passacalles, vull dir, I és clar, això també ha canviat molt. I en canvi per la processó es trobava gent per portar-la, que era una cosa més rara. I pels nanos, jo hi havia anat amb els nanos també, amb la professó quan era més jove, encara era més jove, que el meu germà feia la Patum i no volia anar a la professó i el portava al seu cap de l'ano. Ja vaig començar amb això. Ha canviat molt que els gegants retenen molt la Patum, perquè es posen a ballar i van deixant els altres que marxin. I això trobo que és una mica, que es desplacin una mica un de l'altre, bueno, però és que ara es desplacen molt. No sé si ho fa perquè hi ha tanta gent i no ho poden fer, també pot ser, també pot ser això, però es desplacen massa d'un a l'altre. Abans era més seguit, i esclar s'acabava més ràpid, més aviat. I ara, esclar, quan els gegants són en un puesto, la guita és en un altre i les masses en un altre. Encara masses i guita encara anaven seguint bé. Però els gegants van massa tard. Si llavors els saletes en feien 3 o 4 i prou. Que s'ha fet ara, l'ambient és diferent. Però no, per la Patum jo la trobo igual, el que passa que esclar, hi ha coses que les han canviat molt i les han com desfigurat. Abans, per exemple, els trucs i cavallets, per fer rotllo, feien al revés d'ara. Ara els trucs i cavallets, per fer rotllo, posen el cavall de cul. I en canvi abans els trucs i cavallets per fer rotllo posaven el gegant de cara. Els cavallets. I esclar, la gent si veuen els cavallets de cara s'aparten, però si veuen el cul no, perquè el cul no els fa res. Però sí, llavors jo havia vist com trencaven els braços d'una persona amb els cavallets de cara, perquè el cap del cavall anava de cara i el anar de cara ho vestia tot, i en canvi anant al revés no, i per això no fan tant rotllo, que si posessin el cavallet de cara farien més rotllo del que fan. Però, esclar, tant si hi ha gent com si no n'hi ha, perquè si no n'hi ha fan igual el rotllo. Però el de més veig que
Bueno, les guites poder han millorat, les guites han millorat molt, Les guites sí. No sé que ho faran més gràcia. No sé si ho fa ja que ha pujat la canalla infantil i ho fan d'una altra manera. Llavors corrien, però no corrien amb la gràcia que corren ara. Ara tenen més gràcia, es posen a darrere, que salten, volen com si volessin. Les guites també ara van molt bé. Ha millorat molt els nanos també, que ballen molt bé, les coses tal com siguin. No, ha millorat tot en si en ballar, perquè s'ha millorat molt. Ara hi ha coses que les han canviat. Per exemple, a l'Àliga no es fan els punts que es feien abans. Abans es feien uns altres punts i ara ho han variat una mica, però esclar, tot ha d'anar canviant. Sempre rondino, però sempre me l'admiro. Sempre vaig dir, anava això, anava allò, però esclar, hi ha d'haver coses diferents. No, jo de la Patum no canviaria res. El que canviaria és que la gent fessin més rotllo. Això sí que ho podria canviar. Es podria canviar, bueno, es podria, si ho controlessin una miqueta. Ara, per la Patum no, perquè cada vegada la trobo més maca. Cada vegada són més millorats, cada vegada els gegants van més ben vestits, cada vegada ho arreglen molt, tot, doncs considero que està molt més bé. No, me la miro per la televisió, de veure que sí. I me la miro des de comença fins que acaba. Però a vegades un reviu. Sí, el rotllo que veus que hi ha gent a darrere que està mig buit, que no hi ha gaire gent, i aquell rotllo tan xic. I jo començo, però per què no s'aparteu? Vaig xerrant tot sol a vegades. Si és més gran, el rotllo més gros és molt més maca. Els trucs i cavallars mateix feien uns rotllos abans, que allò era una meravella. I ara quasi és que no els deixen ni saludar, no poden ni saludar. Abans encara sortien, ballaven de la manera, giraven, saludaven de cara a l'Ajuntament, ara no poden fer res, perquè tothom està allà conmemorat. I hi ha puesto per fer-ho, hi ha moments que no, però hi ha moments que hi ha puesto, perquè quan han acabat els 2 salts primers, a la plaça hi ha plaça per poder ballar bé. Però la gent no són així, no s'hi pot fer res. Jo, per agradar-me, que no canviés de res, que fos tal com és, que no hi facin gaires coses, ni modifiquin gaires coses, perquè la Patum s'ha de donar, que canvien vestits i coses, això és molt normal, perquè les classes s'esparrequen i es fan molt bé. Ara, que la Patum no canviés, si t'apengués de mi, No, mira, que visqui Berga i que visqui molts anys al Patum.